Hola, soc la Mariam i us llegeixo 3 poemes del llibre Paraules nadalenques de Montse Ginesta. Les compres de Nadal. Dalt dels arbres brillen llums de tots colors. S'encenen, s'apaguen sense aturador. Llueixen com mai els aprodors. Amb la meva nina he anat a fer un tomb, a veure botigues i a fer el bedoc. Al cap d'una estona diu que ja en té prou. Massa gent que volta i massa soroll. La música l'eixorda, té molta calor. Hem tornat a casa amb un ai al cor. Passar tanta angúnia no deu ser gens bo. Vull la pau. Davant la taula parada vull recordar-vos a tots que en altres llocs del planeta hi ha nens desconsolats que malviuen aïllats i atemorits per les guerres. Vull la pau, i ho dic ben alt, perquè m'escoltin els rics, els tirans, els poderosos i els dèspotes. Vull la pau. I vull una treva per als innocents i els febles. I com a últim, aquest Nadal. Aquest Nadal no vull que em compreu joguines, ni vull roba, ni torrons, ni pastissos, ni bombons. El que vull no ho venen a les botigues. Vull rialles i petons. Bon Nadal!